el 20% de la població ha sigut víctima d'abusos sexuals durant la infància. Aquestes situacions es produeixen en tot tipus de famílies i els abusadors no tenen un perfil psicològic concret. Però el que és evident és que aquestes agressions tenen greus conseqüències per als menors, com la culpa, l'ansietat, la por o la vergonya. La major part de les víctimes decideixen callar i oblidar els fets, però ara és el moment de trencar el silenci. Tot això va començar quan jo tenia entre 9 i 10 anys, que m'abuelo va abusar de mi. Jo, pues això, era una xiqueta molt innocent, no... M'abuelo i m'abuela no és que me vulgueren molt, i m'abuelo sempre ha sigut molt xiquillero, no? Molt de dur les xiques pa acá i pa allà, entonces ells jugaven i s'avantatge, en què tot el món confiava en ell. El record més fort que tinc, el que més me va marcar, va ser en un dinar en la meva família. Estàvem en el camp de Montió, pues com qualsevol abuelo, quan s'endú a passejar els xiquets, després de dinar o el que siga, però és que ell no se m'enduia a passejar. Ell se m'enduia pues, a fer coses. Bueno, anàrem als camps i res, conforme anàvem entrant a poc, ell comença, pues, com qualsevol abuelo, a contar-me anècdotes, batalletes, no? Feia com si m'estiguera contant anècdotes i ell mateix anava posant-se cachondo, perquè és que és el que feia. Ell mateix s'ho dia tot, i quan considerava que estava a una distància suficient com perquè ni l'escolten, ni mos vegen, ni res, pues començava tot. Jo recorde perfectament tot el que me dia, el que feia, i recorde les sensacions que jo tenia entonces, no? Era confusió, me notava com que no volia estar ahí, però no sabia com eixir d'ahí, perquè al final se suposa que un abuelo a la seva neta, no? Un iaio deu cuidar dels seus nets i el que fa per ells és pel seu bé. Entonces jo pues pensava que era lo normal, ell m'ho pintava com a lo normal. I quan acaben de passar X coses, ell feia com si no haguera passat res, com si tan normal, se ria i me deia això t'ho faig jo perquè te vull, això és lo normal, això... però és un secret entre nosaltres, això se queda entre nosaltres. En aquest moment no reaccionava, era un xoc secret entre nosaltres, però sabia que a mi no m'agradava. Un any o dos després me vaig donar compte de tot el que m'havia estat fent, ja començava a ser conscient del mal que m'estava fent i vaig decidir apartar-me. Vaig començar a apartar-me d'ell i això implicava apartar-me de tota la meva família. A mon pare, la tia. De qui més me vaig apartar va ser de mon pare. Daños colaterales, me deia el psicòleg, perquè físicament se pareixien i li vaig agarrar una mania. Des d'entonces, des que tenia 11 anys fins als 18 anys, li vaig agarrar una mania que ningú en tenia, ningú. I bueno, vaig estar així molts anys. Vaig intentar borrar del meu cap, o sigui, el meu subconscient va intentar borrar del meu cap el trauma pel qual havia passat, perquè al final és una espècie d'instint de supervivència, no? El intentar oblidar els traumes que te passen per seguir endavant, però jo no m'oblide. En 18 anys, quasi 19 anys, en concret, un 9 d'octubre, me vaig atrevir a dir-li a ma mare, mamà, quan jo era menuda, el abuelito va abusar de mi.
cualquier agresión que tenga un componente sexual, no necesariamente penetración, supone una violación de la integridad física y de la intimidad sexual de ese niño o esa niña. Hablar de las denuncias es quedarnos muy cortos, solamente suponen la punta del iceberg. Si hablamos de denuncias estrictamente de violencia sexual en la Comunidad Valenciana, estaríamos hablando de 766. Los abusos sexuales se producen habitualmente en entornos muy cercanos al niño o a la niña y además habitualmente por personas con cierto grado de autoridad con respecto a ellas. Puede ser un familiar, pero habitualmente son en el entorno más cercano a la víctima. A ver, la gente piensa que es algo muy reducido, cuando no es verdad. Hay muchísimas miles de víctimas, muchas más allá de las denuncias. Hay estudios que hablan de que entre el 10% y el 20% de los niños y niñas sufrirían en algún momento de su infancia algún tipo de agresión sexual. El segundo mito es que son los victimarios los que ejercen esta violencia son enfermos mentales o tienen un problema o tienen unas características, no sé, el típico cliché de la persona con la gabardina. No, son personas que muchas veces están perfectamente integradas en el contexto social, que nadie sospecha. Y el tercer mito es que se produzca por parte de desconocidos. No, suelen ser personas muy relacionadas o con acceso a estos niños y que además pueden ejercer este tipo de autoridad. La nueva ley lo que contempla es todo lo que acabo de decir, es decir, la profesionalización de todas las personas que tengan un trabajo con infancia para detectar, para actuar, para reparar posteriormente. Una especialización de los juzgados también. Nosotros vamos un poquito más allá y proponemos un modelo de casa de los niños, es un modelo de ventanilla única en el que la víctima, a través de la prueba preconstituida, declara una sola vez con todas las garantías procesales y a partir de ahí no tiene que volver a declarar nunca más ni tiene que someterse a estar delante de su agresor en el juicio ni nada por el estilo. La nueva ley, la LOPIBI, lo que dice es que la prueba preconstituida es obligatoria para cualquier menor de 16 años. Luego será a disposición del juez si la aplica o no. Lo imprescindible es la prevención, la generación de espacios seguros, la generación de espacios donde no se reduzcan drásticamente las posibilidades de que esto pase. Aumentar la capacidad de los niños y las niñas en cuanto a información, en cuanto a formación afectivo-sexual, a las familias, a los profesores, de qué tipos de violencia, de qué distinguir qué es una violencia y qué no es una violencia, etcétera. El trabajo que hacemos de que todo esto se traduzca en leyes, en presupuestos, a nivel institucional, para que realmente lo podamos llevar a escala. Y desde luego, también luchamos y trabajamos directamente para que cuando un niño o una niña ha sufrido algún tipo de violencia, hacer un acompañamiento para superar este trauma a nivel psicológico, a nivel emocional, a nivel emotivo, etc. Hasta que arriba el dia 24 d'octubre i me'n recorde molt bé d'aquest dia perquè jo sempre he dit que jo el dia 24 d'octubre de 2018 vaig tornar a néixer. És com... O sigui, me vaig alliberar. Li vaig contar per primera vegada a un psicòleg tot, en detall, el que m'havia passat. I me van creure, que era la por que jo tenia. Algú me va creure, bueno, a part de ma mare, que jo sabia que ja me creuia des del primer moment. Una persona me va escoltar sense xulgar-me i me va preguntar que què volia fer. I no vaig voler denunciar en aquest moment, només volia que m'escoltaren, que me cregueren i que se destapara, per almenys en l'àmbit familiar. I això fèrem. Aquest mateix dia, després de parlar amb el psicòleg, al rato ma mare va parlar amb mon pare i li ho va contar. Pues, per sorpresa de tots, mon pare va saber reaccionar molt bé. Va ser un colp molt fort, evidentment, però és que estic molt orgullosa d'ell, de com, no sé, de com me va... Clar, soc la seva filla. El primer que va fer, quan me va veure, va ser pegar-me un abraç i dir-me jo estic en tu, ja ho saps. T'abuelo ho va fer molt mal i va pagar per lo que ha fet. Hi ha una sèrie de protocols que estan establerts per part de les administracions públiques per a fer aquesta llavor, però precisament hi ha un component d'intervenció individual amb el xicot o xiqueta i també un component d'intervenció familiar
I aleshores l'abordatge és multicausal i des de diversos àmbits, i del que es tracta és d'empoderar a la persona, si aquesta circumstància ha suposat un bloqueig emocional, treballar aquest bloqueig per a que puga reconduir la seva vida des d'aquest episodi amb la major normalitat possible i tindre un comportament el més ajustat possible en el seu entorn personal, familiar, educatiu, que no tinga un impacte amb la continuació dels seus estudis, etc. És dir, és que hi ha que treballar des de diversos àmbits, treballar en red i afavorir la reconstrucció d'aquesta persona a nivell integral. Més inhibició, més pors de cara a relacionar-se amb la gent, més temerosos, mina la seva autoestima, la seva confiança en ells o elles mateixa, hi ha moltes seqüeles, però també dependrà d'aquests factors protectors que tinga o d'aquestes ferramentes de característiques individuals de la persona, un xiquet o xiqueta que pugui ser, el que diguem els psicòlegs, tindre una capacitat de resiliència, que de vegades et sorprèn que després d'haver patit certes circumstàncies d'abús, els xiquets o xiquetes poden mostrar-se amb un comportament aparentment normal i és així, contents, alegres, perquè afortunadament n'hi ha altres parcel·les de la seva vida que estan preservades. I aleshores això també, però hi haurà que estar al tanto la família de l'aparició d'indicadors que puguen donar peu a que està la persona patint, està el xiquet o xiqueta patint unes conseqüències emocionals derivades d'aquest abús o conseqüències comportamentals també. Hi haurà persona que necessite un tractament farmacològic donat per les persones professionals psiquiatres de les unitats de salut mental infantil i adolescents. Estem parlant d'abusos, de conseqüències psicològiques que tinguin a la base una problemàtica de salut mental a la base i que puga requerir certa medicació durant un temps X per a fer una estabilització de la persona, o també complementada amb, evidentment, els altres professionals, psicòlegs o treballadors socials, etc. Aleshores, depèn també de cada cas, però es tracta de fer un abordatge integral. A partir d'ahir van ser, jo crec que 2 anys llargs, molt llargs, perquè clar, una vegada poses denúncia ja entres en psicòlegs, metges forenses, visites al juzgat, que si ratificar les denúncies, que si preguntes molt incòmodes, situacions molt incòmodes per les que un xiquet, per exemple, no hauria de passar. Jo crec que per mi, de les coses més dures d'haver-ho tingut que contar tot de pe a pa, era tindre els meus pares al costat escoltant-ho. Més de 2 anys després, des que va començar tot això, a finals d'any del 2020, per fi arriba el dia del Xui. Moments antes de que entrarem a la sala, mos diuen que ell ho admetia tot. La justícia per desgràcia va molt lenta. Estem parlant de 1 a 3 anys fàcils, més 3 que 1. La compensació econòmica que me dius se basa en l'informe del forense a efectes de danys psicològics i demés que puga patir la víctima. El metge fa un informe i aquest informe se quantifica en base a un baremo que n'hi ha i aquest baremo és el que determina la quantia que va demanar després Fiscalia o l'abogat de l'acusació particular, de la víctima. En quant a les penes de l'abús, pues depèn. Van de 1 a 6 el que és l'abús sexual. Normalment, si n'hi ha un abús i si n'hi ha una condena, rara vegada és que la víctima no tinga seqüeles psicològiques. La condena va aparellar sí o sí. Conseqüentment a això prèviament també va l'ordre d'allunyament d'X metres, l'ordre de no comunicació d'X metres
y la prisión, evidentemente, que sea la condena que le caiga. La prueba preconstituida lo que se trata es de evitar que el menor després acudeixi al juzgat a tornar a declarar, a exposar una altra vegada davant del presumpto agresor que va a estar allí, independientemente de que ya veas que te digo, no, es que fiquen para avant, es que fiquen... Sí, pero el trago que pasa al menor en ese cas no el lleva ningú, ¿vale? Entonces lo que se fa és que normalment els professionals involucrats en l'assumpte mos irem en sede judicial, ¿vale? On s'està duent la instrucció y tú desde la sala, en la pantalleta, veus a la menor, pero ella tú no te veo, ¿vale? Y esa menor normalmente está en el Instituto de Medicina Legal de Valencia. Desde allí una psicòloga li fa les preguntes i ella va contestant. Nosaltres estem sabedors de tot i tenim torn també per a nosaltres preguntar, però nosaltres per preguntar el que fem és li preguntem a la Xuche li traslada la pregunta a la psicòloga sense que la xiqueta mos venga o el xiquet i esa pregunta li fa a la xiqueta o el xiquet, ¿vale? I això la finalitat exclusivament és evitar que el xiquet torni a passar. Jo considero que això se hauria de fer en tots. No se fa de res. Per desgràcia, moltes de les vegades no se fa i s'obliga a aquesta menor o a aquest menor a acudir al juzgat i a patir el que patís. Ha sigut un procés molt llarg i molt dolorós. Ha marcat molt en la meva vida, en la meva forma de ser. He canviat moltes coses de la meva vida arrel de tot això. Però la veritat és que a dia d'avui, encara que jo hagi plorat contant tot això, estic molt, molt, molt bé en mi mateixa. Jo al final això ho vaig contar en un objectiu i si vaig acceptar a fer aquesta entrevista va ser perquè jo me vaig atrevir a contar-ho arrel d'escoltar una notícia en la tele. El dia que li vaig contar a ma mare, jo estava escoltant una notícia en la tele d'un home al que anaven a clavar en la presó perquè havia estat abusant de la seva neta menuda. Per tant, jo me vaig sentir superidentificat perquè vaig dir, hosti, però si sóc jo, o sigui, perfectament podria ser jo. Pense que si jo ho vaig contar gràcies a que va eixir això en les notícies, espero que això servisca per algú més i que les víctimes que estiguen amagades ara mateix i tinguin por de contar-ho s'atrevisquen a eixir perquè no tenim que tindre por. La por és l'arma pels pederastes i la por la haurien de tindre ells, la por i la vergonya. La por i la vergonya que m'han fet sentir a mi és la que haurien de sentir ells.